i gràcies per la vostra assistència. El passat dia 8 lliuràvem el premi dels curts al curs i avui tornem amb el Vinaròs en curt Felipe Osant, que és un apartat més del 23è Festival Internacional de Curtmetratges de Vinaròs Agustí Comes, que vam iniciar el passat mes de juliol. Aquest premi, que va començar a donar-se l'any 2006, el decideix el jurat del festival i es lliura a aquells curtmetratges que tenen alguna connexió amb Vinaròs. Va ser l'any 2016 que el jurat del festival i la Fundació Caixa Vinaròs vam decidir per unanimitat que el premi passaria a portar el nom de Felipe Osant, ja que va ser ell un dels impulsors de la creació d'aquest premi per tal d'estimular i donar a conèixer totes aquelles produccions i persones que, vinculades amb la nostra ciutat, estaven treballant en el món de la creació audiovisual. Afortunadament, encara que la quantitat de curts rebuts no és tan gran com ens agradaria, tots els anys hi ha produccions que fan possible el Vinaròs en curt. Entre tots els curtmetratges rebuts enguany, que ha estat un total de 7, aquesta nit en projectarem el finalista i el guanyador d'aquesta edició. En primer lloc veurem La última canción del hijo de Encarna, que ha quedat finalista en aquesta edició. Un curtmetratge de 16 minuts protagonitzat per Jesús Moyà, Hugo Cibantos i Amada Santos. La direcció i el guió és obra de Juan Carlos del Río. Aquest curt compta amb la participació de la vinarosenca Ada Aparicio en el muntatge i com a ajudant de producció i ens conta la història del músic Manuel Castro, el hijo d'Encarna. Es tracta d'un documental amb parts de ficció sobre allò que hagués pogut ser, els records, els somnis, la música, la figura de la mare, la infància i el xoc amb la realitat i sobretot sobre l'art, que un porta dins. Una vocació frustrada que s'alimentava amb la música dels entranyables cassets, aquells que rebobinàvem i avançàvem amb el bolígraf. Una història que arranca amb la trobada d'una clau que obre l'accés als records. Hi ha aliment per al cos i per l'ànima, i veurem com ho simbolitza. En conclusió, és un documental sobre el que es queda pel camí, en el record, i que sols la curiositat podrà reviure. Anem a veure-ho. Hace un par de años estuve aquí en Jaén, rodando una publi, y nos quedamos en La Guardia, en una casita rural. En la casita había una guitarra antigua y dentro de la guitarra estaba esta llave. Esta llave no abría ninguna puerta. Lo que abría era un baúl en el que había un montón de cintas de cassette. Entre todas me llamó la atención una que se llamaba Amor Mestizo, de Manuel Castro y su cuarteto, pero entonces la pregunta era, ¿quién era Manuel Castro? No había archivos sobre Manuel Castro. Institucionalmente no existía. Sí, lo conocí. A ver, no tanto como mi padre, que le veía actuar casi que a diario, pero porque es que mi padre era camarero. Fue camarero por toda España y tiene 1000 historias, 1000 anécdotas, pero mi favorita era la de Manuel. Que nadie le conocía como Manuel, él era el hijo de la Encarna de toda la vida y estaba siempre con su madre y con la guitarra. Muy gracioso. Hombre, la Encarna y el niño. ¿Qué pasa, Pepe? ¿Qué? ¿Te has aprendido ya muchas canciones?